Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Sílvia, més coneguda com Miss Tagles, és una youtuber valenciana de Pedreguer que es va unir a YouTube al novembre del 2013. Alguns dels seus vídeos més coneguts serien 20 cançons en valencià, Carolina Punset calla la boca o frases de la terreta. Si esteu interessats en els seus vídeos, podeu seguir-la a les següents xarxes socials, a Facebook, a Twitter, a Instagram o també a l'Aixeta o Twitch. Anem a veure uns quants exemples d'ella. Hola, trastos! No cal que vos explique de què va aquest vídeo, ho explicaré pas que no saben a de què va, però que ja ho teniu així, ja podeu parar de preguntar-me, vale? Fa un temps, per un directe d'Instagram, parlant de pitos i flautes, molts de vosaltres em vau demanar quins eren els meus grups preferits en valencià, la meva música en valencià, que fera el 20 Songs Tag, i jo us vaig confessar que no escoltava molta música en valencià, que no en coneixia massa, i vos vaig demanar que, per favor, que seria interessant, i pot ser que sona un poqueta com a conya, però m'he passat el dia perseguint a companys meus de la feina i tal, per a que digueren aquestes frases, perquè de veritat és que m'estava pixant cada volta que intenten parlar en castellà o m'escolten dir alguna cosa pel telèfon o tal en valencià i volen repetir-ho així per fer-me la burla o algo i és que em pixe com ho diuen i dic, sabeu què? Voleu parlar valencià? Aneu a parlar valencià que aneu a cagar-se, aneu a ser... Hola, em diuen Sílvia, tinc 23 anys i soc de Pedreguer, un poble que no una aldea d'Alacant. Vaig estudiar al Col·legi Públic l'Alfàs en valencià i a l'Institut Públic IES Pedreguer en valencià també. Estic molt orgullosa de l'ensenyament que vaig rebre i el dia que tinga fills m'agradaria que reberen el mateix, si no millor. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!